Hola, molt bona vesprada. Vespre de la cavalcada de Reis d'Orient. Melcior, Gaspar i Baltasar podríem dir que ja estan de camí surcant los mares per arribar al port de Gandia. I és que aquesta serà l'arribada, una vegada més, de ses majestats, els Reis d'Orient. I poden seguir-los durant tota la trajectòria que faran, el recorregut que faran per Gandia, la millor opció és veure-los a través de Telesafor, perquè estarem en directe en tots els racons, les escenes que tinguin a Melcior, Gaspar i Baltasar com a protagonistes. Avui estan els pajes recordant que els xiquets també tenen els seus regals per a demà. Així és que nosaltres estem ja calfant motors i anem a conèixer en què consistirà aquest verdader espectacle de la visita dels tres mags, dels tres reis de l'Orient. I ho fem així, des del Jardí de la Casa de Cultura, amb l'assessor del Departament de la Regidoria de Escena Urbana i Política Festiva de l'Ajuntament de Gandia, Joan Muñoz. Bona vesprada. Bona vesprada. I també treballant de valent perquè siga possible tot aquest espectacle de demà com a tècnic d'aquest mateix departament, Juanjo Palla. Bona vesprada. Hola, bona vesprada, David. Bueno, arriba el dia. És el moment després de molta incertesa perquè heu tingut que fer una cavalcada adaptada a aquests temps de pandèmia. Teniu l'experiència de l'any passat, però també ha sigut un sobreesforç. Sí, bé, és una cavalgada que anem a fer, anem a rebre els Reis d'una manera que no serà la de fa dos anys, que era la normal, que fem tots els anys, ni serà l'excepcional que vam fer l'any passat, que com no podíem fer cavalgada perquè no podia la gent agrupar-se, vam haver d'anar carrer per carrer en cotxe particular a saludar als xiquets i xiquetes i a totes les famílies des dels balcons. Aquest any serà un mixte, o sigui, ni és una cosa ni és l'altra, farem la cavalgada com l'han feta sempre, però amb unes restriccions que ara vos explicarem. Restriccions que Juanjo, ja heu treballat de valent perquè no desjuïsca la màgia que té l'arribada de ses majestats els Reis de l'Orient, no? Sí, la veritat és que hem intentat que la cabalgata sigui el més normal possible dins de les circumstàncies. Aleshores, el que sí que hem treballat una miqueta per a controlar els llocs on puguin haver aglomeracions, és a dir, és buscar-li l'alternativa. En aquest cas ha sigut allargar la cabalgata, és a dir, incorporar nous carrers per a la cabalgata perquè la gent es pugui esponjar més durant tot el seu recorregut i no estigui en els carrers més estrets, i en aquests llocs on sí que sabem que és més difícil de controlar l'accés a la gent, com és l'arribada de Reis o la recepció i el discurs que es feia en l'Ajuntament, doncs fer-ho sense públic, és a dir, l'arribada es farà sense públic i el final de la cabalgata no es farà un parlament en el balcó de l'Ajuntament, sinó que es farà interiorment i es retransmitirà per la televisió. O sigui, que tornem a tenir un format com un producte televisiu, no?, pensant en aquest format, però dèiem, no es perd la màgia, la il·lusió. Avui és dia dels pajes, demà és dia dels Reis de l'Orient. Tot arrencarà, bueno, el directe nosaltres l'arrencarem cap a les 4 i mitja, a partir de les 4 i mitja, per a començar a calfar motors. Perquè quan està prevista l'arribada de ses majestats? Pues enguany, com venen en vaixell, sí. El vaixell sempre té un poquet més d'incertesa en quant als horaris, però estem pensant entre les 5 menys quart i les 5 arribaran al port de Gandia per a desembarcar a Gandia i començar la seva visita i la seva estada en la nostra ciutat. A partir d'ahir, a les 6 arribaran a la seu col·legiata per a fer l'adoració al Jesuset, sí. I quan acaben es traslladaran fins a la plaça Benàcer, carrer Calderón de la Barca, sí. On enguany arrencarà la cabalgata i des d'allà en les seues carrosses ja visitaran tot el recorregut que tenim previst fins a la plaça de l'Ajuntament. I en aquesta plaça de l'Ajuntament arribaran i després des de l'interior de l'Ajuntament ja faran aquest discurs que serà televisat per evitar, no serà des de la balconada, per evitar aquesta massificació. Sí, s'elimina el que va preguent per el balcó perquè precisament la gent no s'acumula allí en la plaça de l'Ajuntament i ho faran des de l'alcaldia, m'imagina, i l'alcalde rebrà als Reis, i després tampoc es farà el que tradicionalment estàvem fent, que era aquest fotocall, podíem dir, que era que els Reis es posaven a la façana de la col·legiata i els xiquets podien anar allí a saludar-los, a fer-se la foto amb els Reis, cada un en el rei que volia. Això també ho eliminem perquè precisament això congregava molta gent. El que sí que és important és que ara aquest any el que han fet és ampliar un poquet i estendre-lo a més barris de Gandia. Sempre s'ha fet únicament en el centre i ara el que estem fent és que avui mateix poden anar a Santana, al barri de Santana, on està el camp
campament dels patges dels reials, i després també arribem per el Grau, arribem per el port, que també introduïm la part del port, i després ampliem per el carrer, per la plaça Benasc, com ha dit ell, ampliem també un poc la plaça Elíptica i tota la zona aquella, perquè precisament la plaça Elíptica, que és una zona on cap molta gent i on pot esponjar-se la gent, que es posen allí i així no estan tant en el passeig, que vagin més a aquella zona, ja que es arrencarà des del carrer Calderón de la Barca, perquè precisament la primera part així més massiva pugui ser la plaça Elíptica, que és on es pot posar ja la gent. A més, jo crec que és un encert el que acaba de dir Joan, Juanjo, allò de descentralitzar la cavalcada, perquè al igual que les llumetes de Nadal, sempre hi ha alguna queixa d'altres barris, és que tot es queda en el centre. Aneu descentralitzant la cavalcada. Jo no sé si això està un poc motivat per la pandèmia, però això podria vindre per a quedar-se, aquesta descentralització? Bueno, en algunes activitats sí que ens interessa sempre que tots els barris de la ciutat siguin partícips de les activitats que fem, no? I en aquest cas la cavalgata de Reis, que ho permet, i permet que té molta diversificació d'activitats, permet arribar a tots els districtes. En el que deia Joan, enguany entrar en el Grau ja incorpores el districte marítim de la ciutat, i el campament de Reis l'hem fet en Santa Anna també, perquè aquesta part de la ciutat també pugui gaudir d'activitats relacionades amb la visita de Reis. Ah. I a més, el fet de que arriben en... Evidentment, un helicòpter és un helicòpter, no? L'atractiu que té, però l'arribada en vaixell, en el Grau, en el port, en aquesta imatge, aquesta escena natural tan atractiva, s'ha d'aprofitar, no? S'ha de traure profit, explotar d'alguna manera per a significar l'arribada de Ses Majestats i fer un poc també particular en una ciutat com Gandia, que té aquests districtes marítims tan espectaculars. Sí, evidentment. A nosaltres ens faltava aquesta coseta, no? Perquè els Reis han vingut pràcticament en qualsevol tipus de vehicle o mitjà de transport, però, clar, Gandia és una ciutat marinera, una ciutat que la platja, diguem, és un gran atractiu de la nostra ciutat, i, per tant, tenia que estar present també en un acte com tan massiu i tan important per a la festa en la ciutat com és la Cabalgata de Reis, pues que s'integrarà també el Grau i el port i la mar, no? I que la mar també fora protagonista en l'arribada de Reis. I a més, ja parlant de la cavalcada directament, bueno, recordem, a partir de les 4 i mitja arrenquem el directe en Telesafor i per streaming, estiguen on estiguen, es podran veure també per streaming en la web telesafor.com, en alta qualitat d'imatge, en HD. I després, a partir de les 5, arriben aquestes majestats. Pot haver un poc de retard, depèn de com estigui l'estat de la mar, el que permeta. Després, a les 6, l'adoració del Jesuset, i a les 7 arranca la cavalcada fantàstica. Una cavalcada que és possible gràcies a la participació de molts col·lectius de la ciutat, no? Sí, moltíssims col·lectius. Això més, Juanjo, és el que més coneixes. És important l'obrir a la participació. Sí, però ja que parlem de la cavalgada, a mi m'agradaria fer unes recomanacions. La cavalgada, per exemple, recomanem que la gent, això, que utilitzi tot el trajecte, tot el recorregut, i que no s'aclope en unes zones determinades. Després que vagin, per favor, en mascareta, per suposat, i a ser possible que porten la quirúrgica o bé la FP2. Després també nosaltres hem ajudat a... Aquest any hem llevat els toldos de les carrosses de Reis, perquè molta gent ens deia, sí, veiem la cavalgata, però quan arriben els Reis, des del balcó no podem veure-los perquè porten un sostre. Llavors hem llevat el sostre perquè precisament hi ha gent que pugui quedar-se en casa, veure-ho des de la balconada, si tenen la sort que la cavalgada passa per davant del seu carrer, i així no haguem de baixar baix i puguem veure tant els Reis com tota la... el boato que portem en la cavalgada. Són una sèrie de mesures que volem recomanar a la gent perquè sigui el més segura possible aquesta cavalgada. Veiem que s'adapta a aquests temps de pandèmia la cavalgada per a no perdre el que diem, aquest atractiu i aquest espectacle. Comenta'm, aquesta participació, som molts col·lectius durant la campanya de Nadal i Reis en Ràdio Gandia Ser i Telesafor a favor del preventori, ja comentaven, com estaven allí la Setmana Santa les Falles, que ells també participen, però n'hi ha molts més col·lectius que fan possible aquest espectacle. Sí. Penseu que la cavalgata, un any per altre, són entre 400 i 450 persones les que participen, i això no es podria fer si no sent la participació de col·lectius i associacions de la ciutat. En aquest cas, pues, tenim les falles, la presència de les falles a través de la falla de Beniopa i la falla d'Alqueria Nova, i també la col·laboració de la falla de la plaça Elíptica, que ens deixa el seu local per a un poquet per a intendència. Després també tenim la col·laboració de l'AMPA del Joan Martorell, del Col·legi Mondúber, de la Creu Roja, del Consell de la Infància de Gandia,
pues la banda de la Mare de Blanqueta, sí, la banda del Santo Sepulcro, els dolçainers i tabaletes de la Safor, entitats com Wikifoods, que també ens proporciona coses per a repartir durant la cabalgata, encara que enguany no ho han comentat, no n'hi ha caramels i no repartirem res també per evitar aquest tipus d'aglomeracions, sí. Però bueno, la seva col·laboració sempre està ahí, sí. I així, pues, i fins a, no sé, hasta una vintena de col·lectius que són els que, diguem, fan que tinguem el... Esa gran cabalgata o esa magnífica cabalgata que es Reis Esperen, que es fem en Gandia. També la participació de les associacions d'emigrants estrangers, de sud-africans, en la cabalgata, que també participen tots els anys en els boatos de Baltasar, uh-huh. I de més. Vull dir que és una cosa que l'organitza l'Ajuntament, però que realment darrere està pràcticament la ciutat representada a través de les seves associacions i col·lectius. I jo suposo que és... Bandes de música, vull dir que vull dir les bandes de música, la banda de Sant Francesc de Borja i la banda de Viniapo. Que seria un espectacle valencià sense música, que també estan presents. I jo suposo que a totes aquestes entitats, associacions, col·lectius, quan es crida la porta, xiquets, que ve la cavalcada, no teniu que insistir. De seguida la resposta és sí, volem, estàvem esperant aquesta crida. Sí, és any darrere any, o sea, pràcticament són els mateixos que participen, hi ha com una tradició per a ells, sí. I estem contentíssims de que això, de que la societat civil de Gandia estigui ahí present en aquesta cavalcada i estigui a l'arribada de Reis. Bueno, serà demà, quan hi serem de dubtes, volem aquesta cavalcada. Però podem avançar alguna coseta respecte als boatos? Des de quan comenceu a treballar? Jo no sé si per motiu de la pandèmia ho deixeu cap a última hora, apureu tot el que podeu o no. Es treballa des del primer dia. Diguem, una volta passada a la fira, no? Que és, diguem, un altre dels components, sí, que tinguem en el departament com a gran fita, ja ens posem a treballar en la cabalgata. La dissenyem més o menys com una cabalgata normal i després anem a adaptar-nos, perquè ja sabeu que les disposicions del Covid, sí, sanitàries van canviant d'una setmana per l'altra i per tant tinguem aquesta possibilitat d'adaptació. Però bueno, la nostra idea sempre és fer-la conforme tal, com una cabalgata pues, canònica. No? Lo que, sí, lo que s'entén. I enguany tingué una estructura clàssica, un poc més reduïda, sí que és veritat, per efecte de la pandèmia, perquè sigui un poc més curteta també, perquè la gent no estigui tant de rato en el carrer i puguin anar a disfrutar dels regals que s'han portat a les cases, però té una estructura en la que en la primera part representarem un poc el poble jueu, el poble que va acollir el naixement del Jesuset, després una part que representarà el naixement, una tercera part en la qual volem anunciar l'arribada de Reis, en la qual hi haurà una representació de cada un dels Reis, tot això sempre en música, en ballets, en grups de teatre que ens acompanyaran, i per últim, els tres Reis ja una miqueta més junts, en les seues carrossis, en els seus boatos ja més pròxims. Ah. Bueno, també hem de comentar que des de ja fa uns anys, per allò dels elements que veiem, elements o éssers vius que veiem, animals, que veiem en les cavalcades, anem a recordar aquesta part que s'ha perdut, però de que avancem el respecte cap als animals, aquesta línia es manté, perquè n'hi ha molta gent que diu que no ho entén, que no es fan patir els animals, però com a administració pública s'ha de respectar, no?, aquesta actualització pel que fa als drets dels animals. Sí, ja fa uns anys que estem que no participen animals en ninguna de les esdeveniments que fa l'Ajuntament, o sigui, ni en fira ni en les cabalgades. El que sí que portem és animals de titelles, o sigui, sí. Per exemple, aquest any no vaig a desvelar-ho, però hi haurà animals salvatges, o sigui, però que no ens estaran físicament, sinó que són actors que fan la representació dels animals. Això ho han portat darrerament des de sempre, per això és de veres que després de fires comencem a moure el que és la cabalgada, però n'hi ha grups de teatre que tens que contratar abans i que portem ja molt de temps pegant-li al cap a veure com dissenyem la cabalgada, perquè això tens que contratar-los per aquest dia, perquè a més estan prou sol·licitats i si no eres tu el primer que vas, després ja no trobes companyies que puguem vindre. O sigui que sí, hi haurà animals, però la representació dels animals, no físicament. Parleu de companyies a l'hora d'aquests espectacles de ball. Sabem que les administracions a l'hora de preparar busquen, no?, tantegen el terreny en altres espais. Això es fa des de l'Ajuntament de Gandia, es mira en altres punts de la Comunitat Valenciana o d'altres parts de l'estat espanyol a l'hora de veure possibilitats que pot donar un espectacle de Reis Mags, o es té molt clar el que es vol?
Bé, jo crec que pràcticament cada ciutat té un tipus de cabalgata que fa una cabalgada. O sigui, n'hi ha des que utilitzen molt els elements de Walt Disney, o sigui, personatges d'aixòs mitificats en el cine o en el teatre, i altres que són molt més clàssics. Nosaltres és un híbrid, o sigui, sí que mantenim la tradició del naixement, de les carrosses tradicionals, però li fem un poc teatralitzat. Però sí que mai s'ha fet el personatge, podríem dir, de cine, no? Això sí que s'ha pogut procurar de mirar. Clar, tal vegada això, amb tots els respectes, era perdre un poc l'essència de lo que és la cabalgada de Reis, de la tradició de Reis de l'Orient. No? Sí, el que passa és que bueno, nosaltres intentem fer una cabalgata que sigui el més adequada, no? El més històrica possible. No? Fidel. Sí, però també pensant en que això també té molta fantasia i té molta il·lusió. Aleshores, la incorporació d'aixòs elements, dels ballets, dels grups de teatre, de tot, ens aporta aquesta poquet vistositat, aquesta luminositat, que a lo millor la nostra estructura de vestuari, per exemple, és molt clàssica, molt austera en aquest sentit, pues això ens dona aquest contrapunt, no? I entonces tinguem les dues cosetes. No és una línia recta, monòtona, no, a l'espectacle, que anem pujant, anem baixant, i això dona vidilla a l'espectacle. Bueno, recordem, serà demà la cavalcada, a les 5 arriben per el port els Reis Mags de l'Orient, a les 4 i mitja arrencarem nosaltres el directe, a les 5 arriben, a les 6 l'adoració al Jesuset en la Col·legiata, que també estaran ahir les càmeres de Telesafor, i escoltarem tot el que passa i el que es diga allí a l'interior de la Col·legiata, i ja després a les 7 arranca la cavalcada. Durada més o menys de la cavalcada, quina és la previsió? Una hora aproximadament. Anem a intentar que siga un ritme més ràpid, que no hi hagi parons, que no hi hagi res, que siga ràpid, perquè el que volem evitar és que la gent estigui molt de temps esperant a la cavalgata i estiguin ahir esperant. I que sí que és el que has dit abans, que arribem prou de casa per obrir regals que porten ses majestats de Reis de l'Orient. Bueno, estarem a les 4 i mitja i comentarem, repetint-me amb comentaristes, varen estar amb nosaltres en Telesafor l'any passat i tornen a estar amb nosaltres perquè volen tornar a aquest convoi de Reis Mags en directe en Telesafor. Estarà amb nosaltres com a comentaristes Toni Durà, Xavi Estruc i Lola Camarena, que ens farà una introducció de contes relacionats amb els Reis Mags. Melcior, Gaspar i Baltasar, protagonistes demà en aquesta cavalcada que podran veure així, en Telesafor i per streaming en la web telesafor.com. Joan, Juanjo, moltíssimes gràcies per avançar-nos. Demà ja que comença l'espectacle. Farà un poquet més de fred, diuen, que avui, però bueno, l'ambient acompanyarà i podem disfrutar-ho. Moltíssimes gràcies i enhorabona per la tasca realitzada. A vosaltres, gràcies. Gràcies a vosaltres per transmitir-ho. Pues ahí estarem. Demà les càmeres de Telesafor estaran en directe en aquesta cavalcada a partir de les 4 i mitja i a partir de les 5, amb l'arribada per el port de Gandia, en vaixell, de Melcior, Gaspar i Baltasar, començarà la màgia, la il·lusió que poden viure en directe així, entre les afores de les seues cases. Els esperem demà.